us volem donar la benvinguda a la 30a Fira del Llibre i a la 23a Setmana del Llibre en Català, des del Parc de les Estacions de la ciutat de Palma de Mallorca. Considerem que en aquest any de canvis era molt important donar continuïtat en aquest encontre del llibre i la ciutadania, perquè els llibreters creiem fermament que la lectura, que més d'una font d'oci i plaer, té un alt contingut cultural, formatiu i de millora de la nostra capacitat crítica per reflexionar millor damunt dels esdeveniments actuals que ens condicionen com a persones i com a societat. Evidentment, és una setmana aquesta en la qual la cultura, la nostra cultura, la nostra llengua, té un protagonisme importantíssim. I des de l'Ajuntament de Palma, avui i sempre, tindran el nostre suport i el nostre recolzament. Llegir serveix per esdevenir un ciutadà crític, informat i exigent. Llegir serveix per educar el caràcter i conrar la pròpia ètica. Alguns, fins i tot, dirien ni la lectura ni la literatura serveixen per res. Per això són tan valuoses, perquè són un luxe, un privilegi que ens permet agafar aire i sortir-nos per uns instants de les necessitats materials i pràctiques del dia a dia. La majoria d'aquests llibres tenen en comú que empren la llengua com a mitjà de transmissió de coneixements. I de llengües i de cultura avui n'hem de parlar, en un moment històric en el qual la situació econòmica i la conseqüència de l'obscenitat consumista, de la mala gestió dels nostres governants, dels deliris de grandesa d'una banca que ha resultat ser un frau. En aquest precís moment, en el que ens aixequem cada dia en perill d'intervenció, els mateixos, els fills, o cosins, o germans, o amics dels que han provocat tot aquest daltabaix, ens volen entretenir amb una agressió contra la nostra llengua i cultura. I diguem-ho ben clar, qualsevol intent de menystenir una llengua és automàticament un acte de violència contra la gent que no és el seu únic suport. I doncs, què és que està passant amb el català a Mallorca? És possible que tingui relació amb la visió d'una Espanya única i lliure? No ho sé, perquè contràriament al que diu la Constitució, hi ha un sector polític que encara no accepta la realitat pluricultural i plurilingüística i que lluiten totes a les totes per un estat-nació centralista, monocultural i amb una única llengua oficial. Perdoneu que avui faci tantes preguntes, però és possible que ens contin mentides explicades a cada banda per mantenir-nos entretenguts i enfrontats? Perquè és estrany que oblidem tan aviat la presa de pèl de les autopistes, dels AVEs, els aeroports amb 15 passatgers, el Palma Arena. Potser és aquesta la manera de fer que no parlem de la seva factura, de la factura de la seva gatera, que paguen tots en retallades socials. Tots, menys els polítics, clar. Per això, perquè no me'ls crec, vol dir que no tenim un problema de convivència. En fi, més dels ciutadans que dels qui governen. És així de trist. El 78% dels pares, molt d'ells castellanoparlants, han triat el català com a llengua vehicular pels seus fills. Perquè no tenim conflicte lingüístic. Perquè no volen l'escola que fomenti una segregació que no existeix al carrer. Perquè durant segles, amb problemes, clar que sí, hem conviscut i hem patit. I hem explicat les raons de per què la cultura i un territori petits s'han d'estimar i defensar. Els nouvinguts han fet seu aquest plantejament, perquè estimen la llengua i la cultura, volen ser part d'una terra d'acollida i desitgen que els seus fills en siguin part en tots els sentits. El que pensaven que seria una allau de peticions per estudiar en castellà ha esdevingut una allau de coneixement i de seny per part dels pares i un fracàs històric per part del govern. Ens volen fer triar la llengua o la cultura. I el poble no vol triar. Les volem totes, totes. Perquè estimar la nostra no sols no és negar l'altra, sinó que és declarar-nos enamorats de l'art, de la literatura, de la ciència, de la creació, de la bellesa, que són llenguatges universals. Tant de bo poguessin conèixer no dues, sinó 10 llengües, perquè és la cultura el que defensam. Ara bé, la nostra,
la petiteta, la malmenada llengua catalana, l'hem de cuidar encara més, perquè sabem que són nosaltres els que ho hem de fer. Ara que tot s'ha demostrat fals, ens venen a cercar per compartir i socialitzar la pèrdua. On heu deixat el benefici que ets dividíeu pels carrets sense manies? I d'aquests polítics que ara ens han demostrat setitelles de banquers, que ens menteixen i que ens asseguraven que allò era prosperitat, ara ens diuen que tenim un problema en la llengua d'aquest poble. Els vos creus? Jo no. Ens donen la culpa de la crisi. Diuen que hem viscut per damunt de les nostres possibilitats. Quin? Nosaltres. I d'hora ens volen fer creure que el gran problema és la convivència. Ells, que ens han estafat retallant-nos serveis i prestacions, quan precisament fan més falta que mai, fent més pobres els pobres i més rics els rics. Amics, amigues, defensar la cultura no és cap delicte. I espero no ser detingut per atemptar contra l'autoritat com ha passat aquests darrers dies amb les persones que es volien manifestar pacíficament a favor de la llengua. I perdoneu, però aquest pregó m'ha estat impossible no esmentar aquells que, abusant de l'autoritat i aprofitant del desconcert de la situació econòmica, estan executant el projecte polític que clarament té com a objectiu l'afebliment de les llengües que anomenen autonòmiques i el conseqüent empobriment cultural que això comporta. Des de l'autoritat s'ha creat un clima de crispació que no era necessari en absolut, i menys en un moment en el qual tenim altres preocupacions més importants per retornar un conflicte que remunta a l'època preconstitucional. L'autoritat ha trencat el consens en matèria lingüística que havia permès que la llengua catalana s'anés convertint en una eina d'integració i de cohesió social de moltes persones castellanoparlants i nouvingudes. I l'excusa és la crisi. Però cap raó legitima un govern a desprotegir i maltractar la cultura i la llengua catalana i els seus parlants de la manera com ho està fent. Aquí, avui, entre aquests centenars de llibres, no hi trobarem cap fórmula màgica. Però sí les eines per poder sortir del desencís en el que ens trobam, per construir una societat realment democràtica, plural, justa. Per no deixar el timó en les mans dels bancs i de les oligarquies econòmiques que hi ha al darrere. Perquè no siguin ells els que decideixin quin model de societat ha d'haver-hi, quin idioma s'ha de parlar o quin sexe s'ha d'estimar. Una societat que garanteixi els drets bàsics de les persones, que faci difusió d'aquest coneixement i estimuli el pensament crític, tan fonamentals per l'exercici real de la democràcia i de la llibertat individual i col·lectiva. I acabaré amb les paraules del lingüista Jesús Tuzón, que diu: hem de fer servir la llengua, i les llengües en general, com un instrument de convivència, com a eines per a construir la realitat de tots, una realitat verbal que conjugui voluntats plurals i irrepetibles. Defensar la llengua i la cultura no és cap delicte. Salut i cultura!